Un any més, les dues escoles d'Arenys de Munt han sortit a celebrar el Carnestoltes, en la tradicional rua. Els primers en sortir al carrer a mostrar les seves disfresses han estat els alumnes de l'Escola Sobirans, que han fet una volta pels carrers propers de l'escola. Estem acompanyats dels alumnes de l'Escola Sobirans. Hola, bon dia, nois. Hola. Aneu tots molt a conjunt, eh? Jo sóc la Peri de les mascotes i sóc la Bridget. Els de 6è A, aquest any ens hem disfressat de Harry Potter. Per aquí també veig molt groc, uns minions i uns emoticonos. Hola, bon dia. Nosaltres ho hem fet servir per en paper reciclat i samarretes grogues i les corones en paper negre i gomets. A què aneu vosaltres, noies? Del dia del sí, de la pel·lícula. Anem de Madagascar. 5è anem de grups amb caixes reciclades. A veure, anem d'una pel·li que es diu Baiana, de Disney. Aneu tots molt a conjunt, eh? Sí. Estem gaudint moltíssim, una rua més familiar per aquí la zona de l'escola i doncs al voltant de la temàtica del nom de la classe, que és el que ja acostumem a fer cada any, i també com a Escola Verda que en som i conscienciats amb tot el tema de la medi ambient i dels ODS que treballem a l'escola. Si us heu fixat, suposo que ho han explicat, que hem fet tot a partir de material reciclat i evitant el residu plàstic, no? El plàstic zero. I han sortit aquestes disfresses tan xules. Tot seguit han estat els nens i nenes de l'Escola Sant Martí els que han sortit al carrer i han acabat a la plaça de l'Església per ballar i fer rauxa i xerinola. Tenim aquí a uns alumnes de l'Escola Sant Martí. Hola, nois, què tal? Bon dia. Hola. Hola. Aneu tots molt a conjunt, eh? Que aneu disfressats? Vinga, qui m'ho explica? Sí, molt bé. I sí, ens ho estem passant bé. I tu també? T'ho estàs passant bé? Sí, jo també, perquè la música està molt a tot a taco i amb el meu pare posem en el cotxe la música a tot a taco. Aneu tots molt a conjunt, eh? Els d'infantil és el tema que estan fent aquest any, que és el tema del mar, i aleshores inicial també es va voler afegir. Van del nom de la classe, els taurons, les belugues, etc. L'any passat amb la Covid vam sortir tota l'escola amb mascaretes, distàncies i tal, però aquest any tocava només inicial i infantil. L'any que ve tornem a sortir tots. Aneu tots molt a conjunt, eh? I aquest diumenge, més.